Barcelona, districte cultural. Farem un tutorial de com pronunciar Barcelona, districte cultural. Fem-lo. Fem-ho, va. Vinga. Barcelona, districte cultural, està compost de 3 paraules. Una és Barcelona, que és la ciutat, districte, que vol dir una zona de districte, i cultural de cultura. Llavors tot junt fa Barcelona, districte cultural. Com que no som molt d'editar, faré jo mateix la càmera lenta. Barcelona, districte cultural. Gràcies, una abraçada. Barcelona, districte cultural. Pues un saludo muy fuerte para BCNDC, que quiere decir Barcelona Districto Cultural, que me lo había estudiado.